exemple, el nebus congènit melanocític gegant és una malaltia de la pell que provoca grans taques de desenvelliment i que predisposa la persona a tenir càncer o afectacions neuronals i no té cura. I encara una altra, la fibrosi quística. Aquesta malaltia fa que s'acumuli mucositat en molts òrgans del cos, com el fetge i els pulmons, i provoca infeccions i dificultats respiratòries. És una malaltia greu i, de moment, incurable, però els avenços multidisciplinaris dels últims anys han fet que la qualitat de vida dels pacients hagi millorat molt. Ara tindrà lloc a la presentació de la tercera actuació. En aquest cas serà un ball que ofereixen els nostres alumnes voluntaris de tercer d'ESO. Un gran aplaudiment, sisplau. Macarena, que tu cuerpo es para darle alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena. ¡Hey, Macarena!